Salutacions a tots els que ens acompanyeu en aquesta sala i també a tots vosaltres que a través de la xarxa participeu en aquest tercer congrés online de la cibersocietat. Voldria, en primer lloc, agrair als organitzadors la invitació que m'han fet per dirigir unes reflexions a tots vosaltres a través, precisament, del títol que porta el congrés, que és el de Coneixement obert i societat lliure. Precisament, arrel d'aquest títol i dels diferents correus electrònics que he pogut anar seguint amb els mesos en què s'ha preparat el congrés, és amb el que he volgut centrar les reflexions que us posaré a la vostra consideració en els propers minuts. Com tots sabem, la globalització econòmica, iniciada ja fa temps, i iniciada únicament per aquelles organitzacions i aquells col·lectius que tenien els recursos per poder accedir a les que llavors es deien noves tecnologies i els coneixements, a poc i afortunadament ha esdevingut universal. Universal tant des del vessant de l'abast com també del nombre d'empreses, organitzacions i col·lectius que avui en dia hi poden accedir. Almenys, això és així, això és possible per la major part de l'anomenat primer món i certament és així a casa nostra. El fet de la universalització és cada cop més possible gràcies a la progressiva democratització de la tecnologia telemàtica i l'obertura del coneixement. Un fet que ha esperonat l'evolució de la globalització econòmica cap a una nova globalització que és la globalització social. No sols de la mà dels instruments de comunicació reglats o regulats, sinó també mitjançant les xarxes informacionals sorgides a través d'internet i altres canals de comunicació que dia a dia omplen el nostre marc relacional. La globalització social avui és tan important com la globalització econòmica. I aquesta globalització social porta a l'aparició de canvis culturals que per primer cop no van acompanyats dels intercanvis comercials o de les intervencions en afers polítics d'altres nacions. D'altres nacions escampades arreu del planeta i que van acompanyats d'episodis de major o menor violència. Serveixi com a exemple d'aquests dos vessants la identitat cultural mediterrània, forjada i amb clares arrels fenícies, o la colonització europea, Àsia i Amèrica, modificant la seva cultura autòctona. Ara, el nou marc on es desenvolupa la globalització social i, per tant, acompanyada d'una certa uniformització cultural, conjuntament amb una reafirmació identitària de cada un dels pobles, va estretament lligat a una doble component. Per un costat, el desenvolupament tecnològic i la deslocalització productiva. I, per altre, els aspectes derivats del flux informacional que no entén ni d'horaris ni de fronteres, i el del reclam del benestar i l'hiperconsum de certs països o col·lectius humans. Avui en dia, cal considerar que aquesta cultura, com a tret que caracteritza els col·lectius humans i que s'arrela en la globalització econòmica i social, va acompanyada d'una altra cultura emergent que no té cap tipus de límit. Em refereixo a la cibercultura, un fet sociològic, talment antropològic, que es produeix al ciberespai. Un fet que no pot i no ha de ser tractat com un fet aïllat o com una curiositat sociològica, sinó que en realitat és quelcom que en gran part, en opinió de molts, permet realimentar la cultura nova que està sorgint cada dia. Una cultura nova que esperona les transformacions socials que empenyen d'oest a est i de nord a sud. Unes transformacions aparentment, però segur, i no aparentment, jo puc afirmar segur, encara que molts diuen aparentment, basades en el fluir lliure del coneixement en una societat oberta i plural. Una nova societat, una nova cultura que neix lliure, independent, anàrquica i també desregularitzada, i que en certs aspectes té molt de creació primogènita,
però que sustenta en l'ús de recursos no naturals. Aquest és un aspecte cabdal, recursos no naturals, creats tots de la mà de l'home. També sustenta en coneixements tot sovint que no són públics, que està subjecte a distorsions i importants sorolls de fons, i com a tal, molt sensible a les polítiques quant a l'accés de la informació, als recursos i als mercats. Una societat que per desenvolupar-se, més enllà del voluntarisme necessari i fonamental en els moments primogènits, necessita de recursos, atès que el seu desenvolupament i expansió passa fonamentalment per les capacitats de les societats pròsperes i de les que pretenen ser-ho a curt o mig termini. Unes capacitats i una prosperitat que va més enllà de les seves condicions econòmiques i que tenen més a veure amb les seves capacitats culturals col·lectives, com a grup humà. També en la seva preparació formal i informal per a aquesta nova era, en la seva capacitat per entendre i actuar coordinadament amb una perspectiva comuna, el treball tan necessari en equip, i també amb una consciència clara de la gran importància del moment actual que estem vivint. Així són i seran claus la capacitat d'inversió, de generació de recursos, de voluntat de solidaritat, en la universalitat de l'accés als serveis i als sabers, i en l'assumpció del bé suprem del coneixement. El coneixement, quelcom que més en dones, com més el comparteixes, més entens i més el desenvolupes. Tot plegat ens porta a una situació, en definitiva, davant el repte d'assumir els nous paradigmes de la societat del coneixement. Uns paradigmes que van a cavall dels reptes de la productivitat, la recerca i la innovació i, finalment, la globalització. En aquesta línia caldria entendre i assumir que la irrupció de la revolució científico-tècnica i del propi progrés i de procés de la internacionalització i la liberalització mundial origina nous desafiaments que són polítics, econòmics, culturals i socials. I uns desafiaments que es produeixen aquí i arreu. Lentament, els paradigmes que caracteritzaven la societat industrial han anat canviant el ritme que han anat marcant les contínues onades d'innovació recolzades per la tecnologia computacional, la tecnologia telemàtica i l'accelerat procés d'obsolescència de les organitzacions socials i també empresarials, i a les formes d'exigir el poder que els ciutadans atorguem a les nostres respectives administracions. Tots percebem que les regles en què es fonamenten les pautes de relació social, els models educacionals, els processos de generació de valor econòmic, els criteris per a la presa de decisió, les conductes i els valors estan canviant. Ara, avui, amb independència del grau de formació i capacitat de discernir entre la falsedat o la certesa, els professionals i els ciutadans disposem de més informació que qualsevol de les generacions que ens han precedit. El correcte ús d'aquestes informacions, convertint-les en coneixement, determina el potencial dels individus, de la mateixa manera que condiciona la capacitat de generar benestar, progrés i competitivitat a aquells col·lectius humans que tenen la capacitat d'accedir-hi i utilitzar-les amb llibertat. Estem submergits en un procés de canvi que conforma lenta però inexorablement la nova cultura que impregna els ciutadans més compromesos en la nova etapa evolutiva, aquesta nova etapa evolutiva que el món sencer, i molt especialment les societats pròsperes i els ciutadans amb capacitat d'accedir a la xarxa, aborden sense tenir ben acotats els reptes i els desafiaments a afrontar. La globalització econòmica, social i informacional és un fet. Assumim-ho. Ara bé, la globalització i el mestissatge social no és res nou, ja que la primera onada globalitzadora esdevingué una realitat, per molts oblidada, a finals del segle XIX i a principis del segle XX. Un procés similar al de la globalització actual
es produí entre 1870 i 1914.